nosaltres volem ser un projecte d'innovació des de tots els àmbits, innovació tecnològica, innovació social, innovació col·lectiva, per aprofitar al màxim totes les tecnologies que ens dona el mercat per aplicar-ho en favor dels col·legiats i col·legiades del nostre Col·legi de l'Advocacia de Sabadell. Hem començat ja a innovar tecnològicament en el torn d'ofici, per exemple, amb tota la facturació telemàtica, utilitzant les aplicacions mòbils per la facturació de les assistències penals. Per altra banda, apostarem molt fort per la formació. Volem una formació actual, gratuïta, d'actualitat, oferint tant la formació online, en vídeo streaming, i formació presencial, utilitzant també tot el que la tecnologia ens pugui oferir en aquest assumpte. Facilitar la mobilitat dels nostres col·legiats de fora de Sabadell i també facilitar la conciliació de la vida familiar i personal. Pivoten pel fet d'intentar tenir un col·legi molt més proper, és a dir, un col·legi en el que s'acosti al col·legiat i de que no sigui una barrera per cap col·legiat el fet de poder accedir al nostre col·legi. A la vegada el que nosaltres volem és un col·legi molt més útil, que realment sigui útil, per tant, demanem més i que es vede, i a la vegada també demanem que realment sigui un col·legi que defensi els nostres interessos quan parlem. Demanem també millores a nivell formatiu, demanem que fins i tot en situacions de pandèmia no ens trobem la barrera de que la formació no arribi en els col·legiats, per tant, també apostem per una formació online, i evidentment doncs, amb una gratuïtat o una reducció o modificació important dels cursos en els supòsits doncs, de necessitat o bé a la jove advocacia, en les noves tecnologies i per la, d'alguna manera, la renovació de la institució col·legial, que és una institució col·legial tradicional i sigui una institució col·legial molt més moderna i adaptada en aquests nous temps. I finalment, doncs, el que també demanem és de que, evidentment, hi hagi molta més transparència doncs, en la gestió del col·legi. Que tothom, que tots els col·legiats i col·legiades sàpiguen què és el que fan els nostres membres de la Junta de Govern i que, d'alguna manera, també les comptes del col·legi siguin les comptes clares. És una candidatura con muchas horas de toga. Somos una candidatura además inclusiva. Tenemos un colegio de abogados que cada día se cierra más al colegiado, que es más inaccesible y por tanto necesitamos un decano que sea o que venga del mundo de la práctica y que sepa lo que el colegiado necesita. Por eso es por lo que nos presentamos, para revertir esta situación de gente que ha estado mucho tiempo ocupando el puesto en la Junta y que no ha sabido traer a esta profesión lo que se necesita. No puede ser que en 10 días de campaña nos dediquemos a hacer eslogans sobre algo que se podía haber hecho hace 10 años y no se ha venido haciendo.